Tradició en tota una forma de ser, de pensar, de viure, i compromís perquè per nosaltres no se pot deslligar i en tota una forma de ser mallorquins. Els nostres avantpassats llauraven, els nostres avantpassats segaven, i ara nosaltres hem de defensar el català, que és la llengua que els nostres avantpassats havien empleat tota la vida. Ens sentim molt orgullosos d'haver-ho fet i seguirem fent tot, perquè és part de la ideologia del grup. Com a Mallorca naixem l'any 1994 i ens coneixem de dins la Rebel de Sant Ferriol. Hem tingut la sort, no tots els grups ho poden dir, d'haver viatjat sovint al Principat i pogueren cantar i demanar independència. Hem estat també a Sant Gervasi i en Miquel, en Gaspar i les nines que posaven paper fer-me un fogueró. Els catalans no sabeu fer fogueró. Nosaltres sí, me'n van dur la llenya, fer-me un bon fogueró i llavors fer-me una bona salada. A les escoles de Vall de Bot, que també han fet la mateixa feina tan important com la que hem pogut fer nosaltres, només que nosaltres tenim un nom i un reconeixement i molts de monitors no el tenen i són desconeguts, però gràcies a ells aquest poble balla.